Dimarts vinent es portaran a aprovació els impostos i taxes municipals de 2025 a l'Ajuntament de Vilafranca. La proposta del govern planteja un augment generalitzat de l'IPC, però a banda s'han negociat algunes bonificacions. El grup municipal de Vilafranca en Comú n'ha explicat el detall per part seva en roda de premsa. La regidora Montse Romagosa explica que s'ha seguit la línia d'anys anteriors, fent de les ordenances un instrument per redistribuir la riquesa i amb una perspectiva verda, socialment més justa i feminista. Per exemple, treballant la fiscalitat ambiental. Treballar la fiscalitat ambiental, premiant a qui ho faci bé, seguint el precepte de les 3 R's, reduir, reutilitzar i reciclar, i també potenciar sistemes de recollida i de reciclatge que facilitin el fer les coses bé a la ciutadania. I per contra, qui contamina paga. Romagosa també ha volgut remarcar dos aspectes que no es veuran en la proposta. D'una banda, s'ha negociat amb el govern mantenir, en els 5 anys, la bonificació del 50% de l'IBI per la instal·lació de plaques fotovoltaiques. I d'altra banda, s'ha negociat la creació d'una subvenció per a les famílies monoparentals amb un fill, que en la seva gran majoria acostumen a ser dones i que per normativa no poden beneficiar-se de bonificacions en l'IBI.